Ahir vam celebrar el Dia de la Mona al poble de Preixana. De bon matí vam sortir cap al Parc de l'Ermita de Montalbà. Un cop vam arribar al Parc de l'Ermita, els preixanencs ens van convidar a menjar el famós chorizo de Preixana i un bon tall de mona. Després vam veure ballar sardanes i vam anar fins a l'ermita per assistir a la missa. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. És en nou i la gent vella, que va a la dreta i l'esquerra a tornar. A l'hora de dinar ens vam entaular sota els pins del parc i vam acabar la festa amb un bon dinar. Angeleta, Vale. com ha anat això? Com ha anat bé, eh? Sí? Sí. Clara, com ha anat això? Bé. Bé.